mig camí, passat Cadaqués i abans de Cap de Creus. 6 hores, gairebé 100 quilòmetres. Això és el límit del que se ve. I ara, després de la baixada, heavy aquesta pujada que no sé si la pujarem o no. Oh, que va. Ja. Aquesta és la primera sortida que faig després de passar per l'estudi biomecànic i posar la bici a mida. I la veritat és que hi ha una diferència brutal. Són diners molt ben empleats, molt ben invertits. Ja